Bueno, després de 18 hores de travessia, arriba el moment de desembarcar. El meu primer destí és Itàlia. I he arribat amb el barco pirata de Grimaldi. El barco pirata de Grimaldi fa molts anys que ell i jo ens coneixem, perquè al final jo vaig començar a venir aquí quan jo estudiava d'Erasmus, a Roma, fa molts anys. I vaig descobrir que la travessia de vaixell de Barcelona a Civitavecchia és una bona solució si a més contem de que pots passar la nit en el camarot. És innegociable dormir al camarot, perquè si dorms a les cobertes o a les butaques tens garantitzada una molt mala nit. Però en el camarot el viatge és bastant decent. També et deixa espai per poder reflexionar, llegir o preparar el teu viatge amb més calma. Una de les coses que no m'agrada tant d'aquest país és com condueixen. Tot i que amb els anys ha canviat i les primeres vegades que vaig venir en moto per aquí era més complicat, continuen conduint molt a la italiana. L'estat de les carreteres, tot i que ha millorat, continua sent bastant xungo. Les autopistes estan bé, però si agafes nacionals o comarcals pots tenir carreteres dolentes. He de dir que a mi m'agraden molt més les carreteres ben trencades i refotudes que no pas les autopistes. De fet, la moto que porto és ideal per fer aquest tipus de carretera. Un altre dels motius per venir per aquí és perquè m'encanta la seva cuina. O sigui, a qui no li agrada el menjar italià? Fotre't una bona pasta a qualsevol hora del dia, sapiguent que gairebé a tot arreu tens garantida una mínima qualitat, és una molt bona opció. I disfrutar de la pasta és una excusa per venir aquí. L'altra és que pràcticament allà on paris acabes trobant obres d'art o alguna cosa que és bastant interessant. I l'últim motiu és que és una excusa per tornar a parlar l'italià, que el tinc molt rovellat. M'encanta xerrar en italià i venir aquí és una manera de tornar-lo a utilitzar. De cop, abans d'arribar al meu hotel, veig un camí sinuós que baixa cap al fons del llac on he de passar la nit. Però és un lloc una mica diferent. A mesura que m'endinso me'n dono compte que és el lloc que estava buscant. Alguna cosa relacionada amb la Segona Guerra Mundial. Soc un friqui de tot aquest mundillo. De cop em trobo aquí un cementiri que m'explicarà una història que jo encara no sé. Durant la Segona Guerra Mundial, quan els aliats van ocupar Itàlia, a mesura que van anar avançant, els alemanys es anaven retirant, fins a arribar a lo que es va conèixer com la línia Gustav. En el lloc on ara em trobo, que és el llac Bolsena, el llac de Bolsena, del que parlaré més endavant, es va produir una gran batalla de tancs i un cop va finalitzar aquesta, es va aprofitar per enterrar a tots els soldats que hi havia. A la zona, els italians el coneixen com el cementiri dels anglesos. Aquests llocs sempre em fan reflexionar, i és que cal pensar que aquesta gent va viure les seves vides molt lluny d'aquest tros de terreny i al final van venir a morir aquí per defensar aquesta Europa de les idees del feixisme i del nazisme que ara tornen a acampar per aquí lliurement. I és com un recordatori que em faig a mi mateix que vigilem què fem els europeus amb les nostres idees, perquè al final sempre hem d'acabar una colla d'anglesos i americans venint-nos a salvar i traient-nos les castanyes del foc. Acabo la meva primera etapa al llac de Bolsena, el més gran de tots els llacs interiors i d'origen volcànic que hi ha a la província del Lazio. És immens, pràcticament com un petit mar. Fins aquí la meva primera història i ens veiem a la propera.